Si algú els promet que mullant un paper amb un producte químic en surt un bitllet, sàpiguen que estan davant de l'estafa del cliché. És una estafa molt vella, però encara hi ha gent que s'hi dedica i gent que hi cau. Els últims estafadors els han detingut a Lleida. Els estafadors fan creure a la víctima que els seus diners es duplicaran mitjançant un miraculós producte químic. En una demostració intercalen entre els bitllets d'euro papers tintats que en realitat són bitllets tenyits amb colorant i fan creure que aquests papers es converteixen en bitllets després de remullar-se amb un producte químic, que és simplement dissolvent. A l'hora de la veritat, els papers tintats no són diners, sinó cartró. L'estafa es completa quan els estafadors substitueixen els diners de la víctima per més paper. Està enfocat al que seria a la venda d'un pis, al sector immobiliari. Nosaltres sospitem que, ja que en el decurs de 3 setmanes anteriors han tingut 5 tentatives més, que s'estan centrant una mica en aquest sector, no? Decut una mica l'alentiment de la venda immobiliària. En aquesta operació han estat detingudes 3 persones del Camerun que van passar-hi a disposició judicial. 2 han quedat en llibertat amb càrrecs i l'altra lliure sense càrrecs. Aquesta, però, no és l'única detenció a Lleida relacionada amb l'estafa del cliché. Durant les últimes 3 setmanes, els Mossos d'Esquadra han rebut 4 denúncies més, a partir de les quals s'han practicat 3 detencions. Aquest tipus d'estafa s'utilitza des de fa diversos anys. De fet, des del 2000, els Mossos han detingut una 70 de persones. Laia Ruiz, TV3, Lleida.